Crec que mai li he dit a ningú t'estimo. Ara em pareix quasi impossible. Miro la gent del meu voltant, buscant un somriure, un gest, alguna cosa que em llevi aquest pensament. Però és impossible. Li he fet sofrir. Ho sé. Sé que si no hagués vingut en aquest món, hagués sigut molt millor. Les meves contestacions, els meus mals modos. Sí, pot sonar com un discurs sense cap sentit, però tinc la certesa de que ara, des d'un altre punt de vista, li he fet mal. Ho sento. Sento no haver pogut aprofitar aquells abraços, aquelles besades. Ara que ja ho tinc tot clar, és quan també veig el meu final. És així el final de la gent? Es dona compte dels seus errors? L'únic que penso és en aixecar-me i donar-te una forta abraçada i dir-te que ets la persona que més estimo en esta vida. La persona que li dec tot el que sóc. Mama, no patisques, perquè no m'ho mereixo. Sé que no sóc el que vas somiar, ni pel que vas treballar, però recorda'm com algú que et va estimar a la seva manera.